En Miquel de Mauthausen organitza viatges als camps de concentració nazi. L'objectiu és que les noves generacions i també el públic en general coneguin de primera mà els extrems als que pot arribar el feixisme. Per tant, que en prenguin consciència i s'afegeixin a la lluita per aconseguir una Europa lliure. L'auge actual de partits d'extrema dreta preocupa molt. Estan duent a terme polítiques d'antimemòria, de negacionisme, que posen en perill, evidentment, tota aquesta tasca que estem fent de record i de compromís per continuar la lluita que ells van iniciar, i perquè aquesta lluita que van fer totes aquestes persones que van estar en els camps pel sol fet de ser diferents i d'estar en contra de la ideologia nazi, nosaltres hem de continuar aquesta lluita per construir un món millor. Per tant, hem d'estar molt alerta a no deixar passar cap mena de política en contra de tot això, o sigui, no deixar passar la dreta. El no passarà en el mai més. Fina Ferrando està la protagonista de l'acte central per commemorar el Dia Internacional en memòria de les víctimes de l'Holocaust a la capital del Ripollès. Ara ho comentàvem, que és ja la 7a, 8a edició, i sempre hem tingut gent. La veritat és que la gent ha respost molt bé cada any, i mira que els actes han estat molt diversos. Algun any ha estat més enfocat doncs, a una xerrada, altres anys s'ha fet algun passe de documental, i sempre han tingut molta afluència de públic, i aquest any doncs, no podia ser una excepció. També s'ha recordat el 75è aniversari de l'alliberament del camp d'Auschwitz. Com hem de fer tots, cada dia...